El Centre Cívic de Porqueres ha decidit acabar el curs 2019-2020 el proper 3 d'abril. Des que es va decretar l'estat d'alarma, l'espai ha continuat amb les ofertes que tenia iniciades de forma telemàtica, de manera que els alumnes han pogut continuar des de casa les formacions. Finalment, la direcció del centre ha decidit cloure els cursos, de manera que les quotes trimestrals o mensuals previstes a partir del mes d'abril quedaran anul·lades i no generarà cap més rebut dels tallers anuals d'aquest curs. Però l'activitat al Centre Cívic de Porqueres no s'atura i a partir del dia 14 d'abril i durant 8 setmanes fins al 5 de juny començarà una nova programació de tallers en línia que s'anunciaran els propers dies. L'objectiu és que els usuaris habituals del Centre Cívic i tots aquells que ho vulguin puguin compaginar el confinament amb alguna activitat formativa. Les inscripcions es podran fer a la pàgina web del Centre Cívic entre el 3 i el 13 d'abril. A més, no es descarta que si la situació millora en les properes setmanes es pogués modificar l'activitat. El Centre Cívic de Porqueres sempre ens hem caracteritzat per ser un espai innovador i actiu i sobretot amb ganes de proporcionar espais de formació i coneixement. Per això no concebíem l'opció d'estar un trimestre sense fer activitat i hem intentat trobar la millor solució per tothom, tant per alumnes com professors, creiem. Evidentment, totes aquestes mesures són preses pensant en un estat de confinament de llarga durada. És a dir, si aquest estat d'emergència sanitària ens permet retrobar-nos més aviat del previst, doncs el Centre Cívic de Porqueres obrirà les seves portes físiques de nou i així que ens permeti retrobar-nos i continuar amb l'activitat. Les inscripcions per reservar places pel curs 2020-2021 s'obriran a partir del 25 de maig i estarà disponible per tots els alumnes que hagin fet algun curs fins aquest mes de març. A més, en aquests casos, el preu de la matrícula serà reduït.